com a cara visible d'aquest programa del Crepuscle en Sant Estels, que per cert agafa el títol d'un llibre d'un poeta falanitxer, d'un Miquel Bauçà, d'un dels grans poetes d'aquesta terra. Per tant, el títol ja no és nostre, és robat. Vull agrair a totes aquestes institucions, associacions que mos han proposat. Sense elles no seríem aquí. També gràcies al jurat que ha valorat aquesta tasca. Gràcies a IB3 Ràdio, que des de la seva creació, perquè hi havia aquí, que gràcies també, que des de la seva creació mos ha deixat fer un programa en llibertat, mos ha donat hores de ràdio en total llibertat i mos ha permès gaudir d'aquestes hores de ràdio. I gràcies, sobretot, a l'equip. L'equip, jo crec que és el millor equip possible per un programa de ràdio actual. Gràcies a els Tomeus, a les Gómez, a la Maria, a les Maries, al doctor Vic, a en Lluís, a en Joan, a en Naina, no sé què dir-vos, a els tècnics de la ràdio, a el director actual, a els anteriors. Moltes de gràcies a tots. En aquest equip, gràcies per fer, com deia un oient, ens va enviar un missatge un oient no fa molt, que deia gràcies per fer que la ràdio sigui un lloc habitable. Les paraules precioses d'un oient al qual vull agrair des d'aquí aquestes paraules. I gràcies a aquests premis, diria jo, per fer que el món sigui un lloc més habitable. Gràcies.